posar de manifest la tasca que està duent de tema des de la taula. Tot i que val a dir que, tot i que és un conveni que ha nascut en el si de la taula d'habitatge, és transversal i, per tant, el servei que oferirem als ciutadans va més enllà dels serveis pròpiament vinculats amb l'habitatge. Conveni que s'ha aprovat justament aquest dimecres a la Junta de Govern local i que el que suposarà serà proveir un consell orientador en matèria jurídica a la ciutat, proporcionar un assessorament jurídic al municipi en relació al dret a obtenir o no l'assistència jurídica gratuïta, informar i recollir la documentació de les persones doncs, que tinguin dret a aquesta assistència i també donar un assessorament jurídic informat sobre la possibilitat d'adreçar-se als tribunals o de recórrer a diverses vies alternatives de resolució dels conflictes. El conveni, per tant, el que suposa és la presència física de representants del Col·legi d'Advocats de Girona a la ciutat. D'entrada, es farà a partir del setembre i dos dilluns al mes, de 10 a 2 de la tarda, i tot i que hem de perfilar encara la ubicació i el que serà pròpiament la gestió del servei, però sí que en altres ciutats en què hi ha la presència del Col·legi d'Advocats, normalment se sol ubicar als tribunals, per bé que serà des de l'Ajuntament on es portarà a terme el control doncs, de les persones que truquin i que demanin aquest assessorament. I bé, bueno, que fins ara ens havíem de desplaçar a Girona, doncs espero que tingui una bona acollida. I voto a favor. D'entrada, aquest servei gratuït surt a la taula d'habitatge. Una taula d'habitatge composada, per una banda, per persones molt vàlides i, per altra banda, des del nostre punt de vista, per una tipologia de persones que ens fan dubtar racionalment de la seva eficàcia. Des de Plataforma per Catalunya hem impulsat a molts ajuntaments arreu de Catalunya, on tenim representació municipal, aquest servei jurídic del que aquí parlem. Encara que nosaltres, fidels al nostre programa, ho demanàvem pels autòctons. De fet, a Vic va tindre gran rebombori aquest servei jurídic que vam demanar. Sincerament, tenim seriosos dubtes de que al final aquesta mesura, que serà gratuïta pels receptors, però no pas per la ciutat, acabi beneficiant els de sempre i no els de casa. Gràcies. Estem totalment a favor i doncs, felicitem també la regidora que ens ho explica molt bé i l'equip de govern que ha tirat endavant aquesta iniciativa i també doncs, el Col·legi d'Advocats de Girona que en tot cas ha volgut tirar endavant aquesta proposta. Que com a membre de la mesa, i suposo que el meu company Josep Pedro comparteix l'opinió, tots els membres d'aquesta mesa per mi són perfectament vàlids. I no només això, sinó que aporten i enriqueixen les iniciatives que neixen i que es desenvolupen. I per altra banda, que el servei d'assistència jurídica gratuïta té uns criteris, uns barems, que en tot cas són aquests els que s'estaran, amb independència d'on sigui la persona doncs, que assisteixi i es vulgui informar d'aquí. Felicito la gent de la taula d'habitatge, perquè penso que és una molt bona iniciativa i que d'entrant doncs, vagin sortint iniciatives i que les heu portat al ple, doncs estem contents de que la taula d'habitatge doncs, funcioni tan bé.